Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 2 de maig, després de repassar l'actualitat informativa del matí, temps per la segona part del programa, temps per l'entrevista. Aquest primer dilluns de maig encetem tot un seguit d'entrevistes amb representants dels partits polítics a Tarragona per analitzar el moment polític actual, el moment de la ciutat, ara que falta pràcticament ja només un any per a les properes eleccions municipals. Encarem, per tant, l'últim tram d'aquest mandat municipal que va començar el 2019. Obrint aquesta sèrie d'entrevistes, aquest cicle d'entrevistes, avui ens acompanya Sandra Ramos, la portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona. Sandra Ramos, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Comencem parlant del Partit dels Socialistes de Catalunya, el partit que vostè representa, perquè a un any vista de les eleccions encara no han decidit el seu candidat a l'alcaldia de Tarragona. Després del període en què Josep Félix Ballesteros va ser alcalde de la ciutat durant 12 anys, busquen candidat. Comença, suposo, aviat, ha de començar aviat un procés de primàries internes dins del partit per triar el candidat o candidata. Sí, el procés per escollir el candidat i candidata es realitzarà aquest proper mes de maig. Al final les dates no les escollim nosaltres perquè la direcció nacional doncs, ha establert uns períodes diferents per les diferents ciutats i municipis i Tarragona, que entra dintre de la primera fase, diguéssim, no? Del primer grup de ciutats que decideixen qui serà el seu o la seva alcaldable, doncs serà el mes de maig. Vull dir, no trigarem massa en saber-ho. Per tant, el procés comença ara, de manera més o menys immediata, i també es tancarà aquest mes de maig. La idea és tenir els candidats o candidates elegits, triats, a finals d'aquest mes. Sí, dels municipis que entren en aquesta primera fase, diguéssim, i Tarragona hi és, sí, el mes de maig es finalitzarà, diguéssim, amb el procés intern, i em sembla que després de cara al juny doncs, hi haurà un Consell Nacional que serà qui formalment aprova definitivament les candidatures, sí. Es presentarà aquestes primàries? Jo, si em permet, aquesta resposta qui primer la sabrà seran els militants i les militants del PSC. Però al final, si estic aquí és perquè els meus companys i companyes van decidir doncs, que era apropiat que anés de número 2 de la llista i que el representés durant aquests 4 anys i, per tant, jo crec que els hi dec com a mínim aquesta deferència. Seria la successora lògica, no?, de Josep Félix Ballesteros. Vostè va ser la número 2 fa 3 anys, per tant, ara l'ideal... Bé, l'ideal no sé si seria la paraula correcta. En tot cas, el més lògic seria que vostè fos la candidata. El que és més lògic de tot és que el PSC presenti una llista preparada per governar amb un bon programa i afortunadament tenim equip, tenim programa, tenim metodologia de treball, que això també és molt important i crec que és això el millor que podem oferir a la ciutadania a Tarragona. Seria bo pel PSC a Tarragona tenir unes primàries amb més d'un candidat o candidata? O prefereix que n'hi hagi d'alguna manera una persona, un nom de consens, sigui vostè o una altra persona? A mi m'agraden els consensos, no? Jo crec que ajuden molt, però això no ho decideix ningú. És a dir, s'obrirà un període en què qualsevol militant de l'agrupació podrà presentar la seva candidatura, ja sigui per oferir debat, per no oferir-ho, o decideixen que no, o... És que això és molt difícil de controlar, no és una cosa que es pugui decidir, no? Una altra cosa és que a mi personalment sempre m'han agradat els acords, però hi ha moments en què és necessari fer primàries. Això, hem vist primàries al Partit Socialista, en vam tenir entre la Núria Parlon i el Miquel Iceta, després el PSOE també n'ha fet, no? Les més conegudes o més sonades, doncs les últimes que van escollir Pedro Sánchez, secretari general. Totes les opcions són vàlides. Després hem vist processos on només es presentava una persona i també han anat molt bé. Però tenint en compte que el PSC en aquests moments està a l'oposició, tot i que va guanyar en nombre de vots les eleccions del 2019, creu que seria millor precisament això, una candidatura de consens per no obrir debats interns?
és que no tinc sensació de que hi hagi un esperit massa de debat i combatiu en aquest sentit. O sigui, no hi ha un problema excessiu en aquest sentit, no? Perquè no ha d'haver-hi un debat d'idees o de programa electoral, crec. No, d'aquest sí, sempre. O sigui, el debat d'idees i de programa electoral, de fet, l'estem fent. Estem fent un procés ara mateix, que ja fa diverses sessions que treballem, per temàtiques, amb tota la gent militant del partit que es vol, que ja ha volgut participar, per fer el primer esbós d'aquest programa electoral o d'aquesta agenda urbana que ens agrada també parlar, no?, per la ciutat de Tarragona, que després traurem al carrer i compartirem, doncs, amb els ciutadans i ciutadanes perquè també puguin dir la seva en aquest últim any que ens queda de cara a les eleccions. Vull dir, debat intern d'idees sempre hi ha. Al final, debat de persones, que a mi és el que em sembla a vegades menys interessant de tots els debats, perquè crec que és molt més fructífer pensar en equips i en la construcció d'equips. I això sempre, per mi sempre funciona millor. Mm-hmm. Ara, com bé li dic, com no sabem què passarà, doncs quan es tanqui el període de presentació de candidatura, sabrem si s'han presentat una, dos, tres, quatre persones, les que es presentin, benvingudes seran. No la veig, si em permet el comentari, no la veig de totes maneres molt predisposada a presentar-se, parlant tant de la importància de l'equip i poc de les persones, no? I com li he dit abans, els primers que ho sabran seran els militants, però vaja, sempre ho he dit, per mi el més important són els equips. Si vostè no es presenta, el seu candidat és Rubén Viñuales, encara que no sigui regidor a l'Ajuntament de Tarragona i sigui en aquests moments diputat al Parlament? Doncs és que primer, jo entenc que hem d'intentar avançar aconteixements, no? Però a mi el que m'agradaria és primer que la gent es decideixi i llavors escollirem quin serà el candidat. Evidentment, el Rubén Viñuales seria un bon candidat, però hi ha més opcions, és a dir, totes les opcions que hi ha sobre la taula jo crec que són bones opcions. Per això jo crec que tenim tanta força al darrere, perquè crec que tenim capacitat de fer un equip molt potent per governar aquesta ciutat. Crec que aquest mandat, si alguna cosa hem estat conscients i ens hem adonat, és de que una ciutat no la governa una sola persona, la governa un equip de persones. I a diferència del que passa a les eleccions al Parlament de Catalunya o a les eleccions al Congrés dels Diputats i les diputades, les persones que es presenten a la candidatura són les persones que després han de governar a la ciutat i han de ser les responsables de les carteres. I jo crec que en aquest mandat el que ens hem adonat és que una llista que no estava preparada per governar, doncs després comporta moltes dificultats per la ciutat. Per tant, el que hem d'oferir, més enllà d'un bon cap de llista, una bona cap de llista, el que hem d'oferir és un bon equip per governar aquesta ciutat. Li preocupa que el cas Inipro sigui una motxilla, arrossegui, afecti negativament les expectatives electorals de l'any que ve? No, perquè quan ens van presentar les eleccions de 2019, el senyor Ballesteros i la senyora Floria ja estaven investigats, el cas Inipro ja havia sortit i de fet era molt més recent d'ara i la gent ho desconeixia, ho coneixia molt, estava molt vívid i vam guanyar les eleccions. Per tant, no em preocupa gens ni mica, a banda de que nosaltres el que volem és que quan més aviat possible arribi al judici i s'esclareixin tots els fets i llavors en parlarem de totes les mentides que s'estan vessant al voltant de persones del PSC i del propi PSC, que és una vergonya la utilització burda que se n'està fent d'aquest cas per intentar minar la credibilitat d'un partit, i això se'n diu por. Qui fa aquest paper, segons aquest vostè? Aquest paper el fa la CUP, aquest paper el fa Esquerra Republicana, de forma, crec que és dolorosa a vegades inclús pensar-ho, però ho estan fent i ho estan utilitzant. Junts també una miqueta menys, Junts jo crec que són més conscients d'algunes coses, però també ho fan per desacreditar obertament a persones que encara estan al plenari, i al PSC, especialment Esquerra Republicana i la CUP, una perquè sap que ho estan fent molt malament i l'altra perquè saben que sense Esquerra és impossible que tornin a veure's en aquesta d'estar en un govern amb el desastre que està suposant això per Tarragona, clar. I aquests representants polítics que han d'anar a judici, creu que han de continuar el plenari? Jo crec que aquesta decisió és d'ells i elles. Els van votar i ja estaven investigats. La gent sabia quan els votaven. No? I era el cap de llista, era el P. Félix Ballesteros, era el cap de llista, i la gent va continuar confiant en ells i elles. El que no podem fer és
que la gent no sigui innocent fins que la justícia ho demostri. No pot ser que la gent sigui innocent només fins que alguns decideixin que ho són. Això no funciona així. Mm-hmm. En el judici s'ha personat l'Ajuntament de Tarragona, encapçalat per Esquerra Republicana, d'aquí entenc les seves mencions o les seves crítiques al partit que ara mateix lidera el govern de la ciutat. Fins a quin punt aquesta decisió de l'Ajuntament ha perjudicat o està perjudicant o està tensionant molt les relacions entre vostès, els socialistes i els republicans? No només la personació. Nosaltres vam dir que la personació i el Ministeri Fiscal ja defensa prou els interessos. És que presenten una personació on demanen més anys de presó que la pròpia CUP, que era com el cantó més extrem, no, diguéssim. Això ja d'entrada no ajuda. Però és que després són les declaracions públiques que constantment aprofiten per fer els portaveus d'Esquerra Republicana, tant del govern com del grup municipal, com a qui li preguntis, les declaracions que aprofiten per fer cada cop que hi ha un petit avenç processal que dintre de l'estructura de, no, processal del judici potser no té més importància ni aporta més nova informació, però s'aprofita doncs, per fer-me una gran notícia, un gran rebombori, i justament doncs, per desacreditar aquestes imatges. I jo crec que això ho fan perquè, com no poden defensar una altra gestió de ciutat, doncs per aquí han d'anar les coses. I això és el que realment ens sap greu, més que la seva pròpia convicció de si l'Ajuntament s'havia de personar o no. Més enllà d'això, és crec l'aprofitament lleig que se n'està fent de tot això quan estem parlant de persones que algunes la seva innocència ha estat provada, és a dir, algunes hi han quedat fora i no hi ha hagut un rescabalament d'unes persones que han vist durant molts anys el seu nom als diaris i als mitjans de comunicació i en boca de tothom, i ningú ha tingut la deferència de dir, doncs ostres, sí, la justícia ha dit que aquesta gent el que feia era aixecar-se per anar a treballar i cobrar un sou a final de mes, res de l'altre món, i ja està. I això és complicat de pair i no ajuda a les relacions, però tampoc és el que les marca, perquè nosaltres som un partit de govern, som un partit responsable, hem governat aquesta ciutat i sabem el que necessita. Doncs al fil d'això li anava a preguntar precisament fins a quin punt aquest tensionament de les relacions es verla possibles pactes o acords o consensos en temes determinats de ciutat. És que el que tensiona més les relacions no és això que mencionàvem ara, el que tensiona més les relacions és la manera de governar i gestionar que té aquest govern, que té molt, molt, molt poqueta o pràcticament nul·la capacitat d'arribar a acords, tot i que s'ofereixen els acords. És molt difícil arribar a acords amb aquest govern, però bàsicament perquè tenen vets creuats dintre del propi govern. És a dir, dintre del propi govern no s'aclareixen i després doncs a la CUP no es pot permetre, ja és prou per elles estar dintre de govern i ja reuen prou crítiques des de les seves pròpies files, perquè això necessàriament doncs, incorpora certes sessions i, clar, quan estem parlant de pactar en coalició, estàs parlant de pacte, de negociació, de diàleg, i la CUP no és un partit que estigui massa acostumat en això, ni a cedir, ni en res, no? I, per tant, part de la seva estratègia és vetar qualsevol acord amb el PSC, i llavors el marge de maniobra que queda és només pactar amb Comuns, a la qual també la consellera representant d'en Comú Podem, a la qual també tracten bastant malament, i ho hem vist en els plenaris, com s'ha de tractar bastant malament. Llavors, clar, et quedes sense massa marge de maniobra per negociar, per tirar endavant coses importants de ciutat. I és una manera que així és que no podem continuar. És difícil continuar treballant d'aquesta manera, no? Per exemple, el PSC ahir oferia, i el divendres oferia al plenari, dues mocions des de la voluntat de construir i de posar propostes interessants sobre la taula. Van proposar obrim l'espai de Tabacalera dels jardins de Tabacalera que era la ciutadania, que és la primera fase del projecte que es va presentar, no?, a l'últim mandat. I després l'altra és dir, escolteu, hi ha nuts al carrer per com s'està gestionant l'arbrat en aquesta ciutat. El que no pot ser és que arribis a Torres Jordi i uns arbres que porten molt de temps allà es talin sense cap mirament i passi el mateix al carrer Canyelles, i amb explicacions del més de lo más peregrines, no? Primer estaven, la vida útil s'ha acabat, ara estan malalts, ara molesten, ara les arrels, escolti'm, no expliquem les coses, fem un tractament. Doncs el govern va votar en contra de les dues mocions i es van tombar. Clar, és molt difícil quan veus que hi ha una voluntat per part de partits de l'oposició, en aquest cas per part del PSC, en proposar coses interessants i coses positives de cara a la ciutat amb aquest to positiu, i la resposta del govern és
pues no quiero i voto en contra. En aquest any de mandat, però, veu la possibilitat de que hi hagi algun acord o algun tipus de consens, per exemple, en grans temes estratègics de ciutat, com seria l'elaboració del Pla d'Ordenació Urbana Municipal, del BOUM? Però és que per proposar un consens a altres forces polítiques, primer haurien d'arribar a un consens dins del propi govern, cosa que ja veiem molt difícil. I això ho hem vist en les primeres sessions que hem vist d'informació, elaboració que s'ha fet amb els diferents grups polítics sobre el tema del POM, que nosaltres ja vam dir que eren insuficients, que algunes no tenien massa sentit. Primer és la sensació de no tenim clar què volem que sigui aquesta ciutat. I vostès sí que la tenen? Home, evidentment, nosaltres sí que la tenim. Tarragona ha de ser una ciutat que ha de créixer, sobretot perquè la gent que viu en aquesta ciutat, primer, ha de poder continuar vivint aquesta ciutat i fent els seus plans de vida aquí. Nosaltres tenim molta gent jove que se'n va viure a Vilaseca, Altafulla, a pobles del voltant. Som una de les, crec que és la setena ciutat de Catalunya que rep més gent a treballar que no viu a la mateixa ciutat a la que treballa. No? Doncs aquí tenim uns indicadors que ens estan dient que el parc d'habitatge de la nostra ciutat no és suficient. I aquí hi ha models diferenciats d'on ha de viure la gent en aquesta ciutat, i això és claríssim. Però és que crec que dins del propi govern hi ha diferents models de com ha de créixer i com ha de ser aquesta ciutat. Això pel que fa al tema del POM, pel que fa al dia a dia, la gestió, sobretot a partir dels modificatius de crèdit que passen per plenari, tenint en compte que no hi ha pressupost nou aquest 2022, vostès com a partit de govern, que s'autoqualifiquen així, continuaran donant suport a aquells que considerin realment importants per la ciutat? Com hem fet fins ara. De fet, no s'ha tombat cap modificatiu de crèdit. El que passa és que, com ja li dic, el que es va aprovar gran l'última vegada, la capacitat de negociació que té el govern és pràcticament nul·la. Pràcticament nul·la. I així es fa molt i molt difícil. Però vaja, els modificatius de crèdit que van passar a l'últim plenari doncs es van aprovar i no hi va haver cap problema, no? Per cert, amb un fet molt curiós, perquè el modificatiu de crèdit que es va aprovar divendres passat, i això és bo que ho sàpiga tothom, es pagaven hores extres de la Guàrdia Urbana, els serveis extraordinaris que fa la Guàrdia Urbana, i a més es cobrien les indemnitzacions, doncs, per exemple, si un agent o una agent de la nostra Guàrdia Urbana doncs es lesiona i ha de rebre una indemnització, i qui ha comès aquesta ofensa, no?, aquesta lesió, és declarat insolvent, doncs l'Ajuntament cobreix aquesta indemnització. Jo crec que s'ho mereixen, no? Doncs la CUP va votar en contra i està al govern, i va votar en contra d'això. Va votar en contra perquè, clar, com tenemos el caso Berska, llavors la senyora Estrada va haver d'indemnitzar o no un guàrdia urbana per les lesions causades. Escolti'm, estar al govern no és a la carta. No és porto cultura, però com la Setmana Santa no, la Setmana Santa que se la quedi l'alcalde. O porto, no sé, dono suport al govern, però a la Guàrdia Urbana no, perquè som de la CUP i no queda bé que donem suport a coses del govern. Això no és seriós. Però vostès estan disposats, doncs, entre cometes, a salvar el govern, si cal, en decisions que... Però és que no només això. Tota l'oposició va permetre que aquest modificatiu sortís endavant. O sigui, aquesta visió que es pretén vendre per part del govern, que l'oposició... Ja no parlo només del PSC, l'oposició en general vota sistemàticament que tot, a tot que no, no és cert, perquè si no aquest modificatiu de crèdit no s'hagués aprovat l'altre dia i la Guàrdia Urbana s'hagués quedat sense els recursos per les seves hores extres, etcètera, etcètera. Però és que jo crec que hi ha més responsabilitat a la bancada de l'oposició que a la bancada del govern. Li pregunto per un tema que pot ser de debat en el futur a la ciutat, perquè la setmana passada en aquest programa la delegada del govern, Teresa Pallarès, deia que un dels objectius del govern ara sí és començar a estudiar la creació, la construcció d'un edifici nou per agrupar tots els serveis i totes les oficines administratives del govern de la Generalitat a Tarragona. I la primera opció seria els terrenys de l'antiga presó, que recordem quedarà buida del tot a finals d'aquest any quan els reclusos vagin al nou centre penitenciari obert. A vostès, d'entrada, com a socialistes, els hi agradaria aquesta opció? És que aquesta opció, primer,
L'hedonisme, jo ja entenc que és una pràctica molt habitual, no? Que és arribar i pensar que ho inventes tot de nou. Però aquesta opció porta sobre de la taula molt de temps. De fet, el Josep Maria Milà, que de fet va ser un luxe de conseller d'Urbanisme que vam tenir, que el troben molt a faltar, ja ens va explicar aquesta opció. L'espai on hi ha la presó és un espai d'equipaments públics. Per tant, aquí no es poden construir edificis ni aquestes coses que a vegades la Generalitat havia pensat que amb la venda d'aquests terrenys potser podia fer alguna operació que li resultés beneficiosa. Una molt bona opció és aquesta. Una molt bona opció és aquesta. De fet, a moltes ciutats la Generalitat ha construït edificis singulars, macos, identificatius, per ficar totes les seves oficines, no?, i totes les seves dependències i unir-les en un sol espai. Jo crec que té molta lògica fer aquesta operació. I una altra competència del govern de la Generalitat que va crear polèmica fa uns dies, debat, especialment amb els veïns de Llevant, el tema de la ciutat de repòs i vacances, d'aquest alberg juvenil. Vostès, com a socialistes, estan d'acord o tenen reticències amb la proposta que fa la Conselleria de Drets Socials? Nosaltres el que voldríem és conèixer realment aquesta proposta, amb detall. Perquè aquí poden passar dues coses aquí. O han tornat a venir a vendre fum, com ja va fer el conseller Homrani en el seu moment, i han fet tants altres consellers i conselleres de la Generalitat quan venen aquí a explicar coses que després no passen, o hi ha alguna cosa que no tenen clar, o s'està amagant, o no sé. És a dir, al final el més fàcil és explicar els projectes, i si crea i generen dubtes entre els veïns i veïnes, les coses s'han d'explicar, i quan s'expliquen no hi ha cap problema. Nosaltres, que hi hagi un alberg, home, ja... No és una solució massa original, però el que volem és que com a mínim se li doni una solució. Nosaltres creiem que és un lloc on ha de servir per moltes coses, no? I pot ser un alberg. Nosaltres, si volem potenciar el turisme esportiu en aquesta ciutat i volem que es facin concentracions d'esportistes, aprofitant també les instal·lacions de l'anella mediterrània, no tenim grans residències que es puguin haver. Aquesta, que de fet havia d'haver estat, si s'hagués pogut, la vila, no?, olímpica en el seu moment, doncs és una bona opció per fer això, per acollir turisme familiar, per fer d'alberg, i si té aquesta orientació cap a la salut mental, que era el que s'havia parlat, que expliquin què vol dir això i què és aquest projecte. El que passa és que temem que torna a ser una miqueta de fum al voltant, perquè no sé si realment la pròpia Generalitat sap què és el que vol fer amb aquest espai. Perquè es donen titulars, però després no es profunditza mai. Acabo, tornant estrictament a la política municipal. Com contempla vostè, que és la portaveu del grup municipal socialista, com enfoquen, quina estratègia tindran durant aquest any que queda de mandat al Saló de Plens de l'Ajuntament de Tarragona? Doncs l'estratègia que portem els últims 3 anys, treballar per la nostra ciutat i sobretot ara l'últim any oferir doncs un bon equip, un bon programa, una bona metodologia de treball i estratègia per tirar endavant Tarragona. Creiem que aquests 4 anys aquesta ciutat ha patit molt, ha patit el mateix que ha patit qualsevol altra ciutat, amb el tema Covid, etcètera, etcètera, però a més ha patit un mal govern en una situació molt complexa. I això ara ho haurem de remuntar. No es plantegen una moció de censura contra el govern en minoria de Pau Ricomà? A l'últim any del mandat, home, si no ho dic passa perquè... un altre d'altabaix d'aquests que no sé què més... Ho dic perquè aquests dies perquè és notícia la moció de censura a Altafulla, tot i que el PSC, per exemple, en aquest cas no hi participa, però, per exemple, fa pocs mesos va haver-hi la de Cambrils, on també governava una alcaldessa d'Esquerra Republicana. Vostès s'ho plantegen, tenint en compte que el govern de Ricomà està en minoria? Nosaltres no volem donar més inestabilitat de la que ja té el govern d'aquesta ciutat, ja en té prou. Després, una moció de censura han de sumar 14 persones. Que hi hagin 14 persones a l'oposició no vol dir que es puguin sumar 14 persones per fer una moció de censura, eh? Si no, t'aforcen molt i t'obliguen, que llavors els números, les matemàtiques acaben quadrant si la màquina es força molt. Però vaja, jo crec que no estem en aquesta tessitura. Estem pensant ja en el maig del 23. Estem pensant en que la ciutat ja...
pateixi el menys possible durant aquest any i preparant doncs, l'equip i el programa per governar a partir del maig del 23, que és el que realment volem. I en clau personal, ara sí que vostè hi vol jugar, m'imagino, no?, el 2023, encara que no sigui com a cap de llista. Home, clar, evidentment, jo tinc molta il·lusió per aquests 4 anys han estat... Porto 3, en falta un, no?, aquests 3 més un que falta. Ha estat un gran aprenentatge. Ha estat un gran aprenentatge i sigui el lloc on sigui que em pertoqui, continuaré. No jugant, vaja, és que política municipal des de l'àmbit orgànic fa molts, molts anys que ja hi participo, no? Ara tinc l'oportunitat de fer-ho des de la institució i, clar, que m'agradaria continuar fent-ho, per descomptat. Molt bé, doncs amb aquest desig acabem aquesta conversa. Com dèiem, és la primera d'un seguit d'entrevistes que farem aquestes properes setmanes a diferents representants polítics a l'Ajuntament de Tarragona per analitzar el moment polític de la ciutat quan falta pràcticament poc més d'un any per a les properes eleccions municipals. Avui amb Sandra Ramos, la portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona. Sandra Ramos, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a tu, Ricard. Bon gràcies dia. A la representant del grup socialista a l'Ajuntament, la convidada aquest matí de dilluns 2 de maig, aquí, al Bon Dia Tarragona.